després hi ha per antic també, val? I bueno, hi ha de diferents formes, a veure, o esta per exemple, que el que fa que és per a ficar-se enmig de la palma de la mà, val? Per a protegir estos ossets que hi ha per ací, val? A més també tenim didals, val? Vosaltres, per a raspar, si heu de protegir molt més els dits, veritat? Pues els jugadors que juguen a raspar, igual que vosaltres, si us agrada molt per a seguir practicant, jugaríem amb dits, posaríem didals als dits, perquè li pegaríem encara millor a la pilota. Hi ha didals de pell i hi ha didals de plàstic. Els dos són molt bons, duren molt de temps i van superbé per a jugar a la pilota, per a protegir els dits. Vosaltres jugueu en una pilota, començat en tenis, hi ha alguns que ja m'han dit que jugo molt bé, que he evolucionat i jugo en badana, i després de badana hi ha pilotes de diversos pesos i són més fortes o més fluixes. Vosaltres encara sou xiquets. Si vosaltres començareu a jugar en aquesta pilota, a la segona pilota no us agradaria perquè us faria mal. I jo si jugara en la mà crua també, a mi em faria mal. Entonces, quan sou joves, aneu evolucionant i conforme se feu més majors, aneu evolucionant i la pilota va canviant. Hi ha pilotes de més grams i al final s'arriba a jugar en pilota de baqueta. És una evolució. Vinga, més preguntes. Digues. Quan sol durar una partida? Bé, la partida no va a temps, va a xocs. Això vol dir que si va molt igualada, la partida pot durar més que si se'n va un poquet del marcador. Normalment duren aproximadament entre 1 hora i 2 hores i mitja. Aquest és el marge. Com el tenis no va a xocs també, doncs paregut. Ja que parla del tenis, sabeu una curiositat? El tenis és una evolució del xoc de pilota a mà. Sabeu des de quan se juga a pilota? Sí, Des dels grecs. Fa 3.000 anys està datat, se sap que se juga a pilota. No a pilota valenciana, entonces no existia ni València ni res. Fa 3.000 anys ja els grecs jugaven a pilota a mà. Això va evolucionar, després passar als romans. Vaig a contar la història en un minut. De romans, què feien els romans? Anar per tot el món, conquistant territoris, no? I els romans jugaven a pilota. El seu hobby, com dels seus hobbies, era jugar a pilota. I allà on anaven jugant i la gent anava jugant a pilota. En l'any 1200, més o menys, quin rei va vindre a ser València? Molt bé. Doncs les tropes de Jaume I jugaven a pilota. I així és quan se va conèixer la pilota en el poble valencià. I començaven a jugar i al final va ser una locura i tot el món jugava i això va evolucionar fins a les modalitats actuals de pilota. En 3.000 anys una evolució, fins ara, i hi ha modalitats. Què passa? Això no vol dir que no se jugui a pilota en altres parts del món. Se juga pràcticament en tot el món. Tot el món té, no tots els països, però quasi tots, tenen modalitats de joc de pilota a mà. Són específiques de cada país. En Bèlgica se juga pilota, en França, cada puesto en Italia se juga de palapuño, en Francia se juga de pom, y hay varios noms y modalitats específiques de cada país. Però nosaltres, els valencians, tenim les pròpies, les de pilota valencianes. Per això se fan campionats del món i d'Europa de pilota. Per què? Perquè tots els països se ficaran d'acord, ficaran en normes comunes, i entonces els valencians han sabut campions del món de pilota. No de pilota valenciana, sinó de pilota a mà. Esa és la diferència que tenen. Vinga, més preguntes. Hi havia un trinquet. Sabeu que el trinquet de la instal·lació on se juga. Aquesta fotografia és un trinquet. Doncs jo la primera que vaig anar amb un amic i no sabia ni què era la pilota ni coneixia res de la pilota. I al entrar en el trinquet, el meu amic i jo, algú sí que haurà entrat alguna vegada en un trinquet. Doncs el que ha entrat alguna vegada en un trinquet, quan entres per primera vegada te quedes al·lucinat. Per què? Perquè és una instal·lació diferent a qualsevol altra instal·lació que n'hi ha per ahí. Dos muralles supergrans, el sostre allà dalt i tal, i és una escala i és una cosa diferent. Impressiona, perquè jo em vaig quedar al·lucinat. I s'havia deixat una pilota en terra, no n'hi havia ningú. I el meu amic i jo començàvem a jugar, sense saber ni jugar, ni les normes, ni sabien ni el que era, ni res. I des d'aquí dia fins avui ja tinc 44 anys i ja mai he deixat de jugar. De tant que me va agradar. Vinga, més preguntes.